Grama TV. Dura derrota de la Fundació Esportiva Grama al Camp de l'Energia davant els Sants. Un solitari gol de Gaudioso en un partit de molt poques ocasions per a ambdues esquadres va decidir un partit molt igualat. Abans del partit es va fer un minut de silenci pel petit dels Sants que ens va deixar ahir. Li enviem els nostres condols a la família. Primer intent pel locals amb un xut massa creuat que marxa directament fora. I bona reacció inicial de la Fundació que amb aquesta pilota venjada i el posterior rebuig que acaba en centrada va poder significar el primer de Juan Carlos. Cristóbal se la va trobar però l'envia fora per molt. I ara ve la defensa colomenca molt sòlida en aquesta primera part per treure pilotes de perill que enviaven els jugadors verd i blancs a l'àrea de Toni. Bubba mirava de posar-la en profunditat per Cristóbal, però aquest no arriba. Bon intent el mateix Cristóbal des de la banda. Ara és Nyito el que corre a la banda i posa una bona centrada que no troba un rematador de color blau. El Sants va acabar la primera part amb aquesta ocasió remat de cap que marxa per sobre de la porteria de Teixeira. Començava la segona i aquí escrivia el que es ficava per banda i ho intentava pels barcelonins. Bubba per la seva part xutava des de la frontal massa tou. Lolo des de molt lluny també volia avançar el conjunt de Toni Romero. La Grama ho intentava però sense gaire fortuna. I atenció a l'espectacular parada de Toni Gaudioso, feia el primer avís des de juny amb aquest xut. Gran jugada també de Plovins, però un cop més la seva centrada no troba rematador. Canelada de nou posa una centrada que es passeja per l'àrea del Sants, s'apropava a la Grama però sense rematar. Ara sí que aconseguien rematar, finalment era Rojas l'última en tocar-la, però l'àrbit havia xiulat falta prèvia. I atenció perquè amb taules al marcador, Bubba va sortir molt bé a la contra. Tenia un 1 contra 1 però finalment va acabar passant la pilota al rival. Llàstima! Els locals no es rendien i ara tenien una bona ocasió amb aquest xut que marxa desviat. Però és que aquesta segona és claríssima. Amb Toni ja batut va fallar el davanter verd i blanc en el seu remat. I a la tercera va l'avançuda. No s'aprecia bé a les imatges però Gaudioso va rematar des de molt lluny una pilota impossible pel porter. Plovins ho intentava d'esperó per Bubba. I ara sí que va estar a punt Cristóbal de cap, després d'una altra centrada de Canelada, magnífica parada del porter. Seguien intentant-ho el de Santa Coloma i Cristo que posava una vessada a la mort que va poder parar la defensa. Últims remats a la desesperada dels gramenencs, però el resultat ja no es mouria i la Fundació va caure per 1-0, tot i que l'equip ja avisa que és capaç de revertir aquesta situació. Bueno, sabíamos que era un campo complicado este, en el que se va a decir seguramente por una jugada de balón parado, así ha sido. Un saque de banda de ellos, le ha caído uno a la frontal y bueno, ha salido un tiro, la verdad, imparable. Y bueno, el equipo yo creo que aparte de eso ha hecho un trabajo bestial y como tú dices, el 0-0 hubiera sido un resultado justo. Está claro que el equipo está convencido de que la dinámica cambiará, los resultados vendrán positivos. Y bueno, a la que metamos un gol, nos pongamos por delante en algún partido, pues las cosas van a cambiar. El equipo yo creo que está trabajando para ello durante la semana y los partidos está dando el 100% para que la dinámica cambie lo antes posible. Y si es la semana que viene contra el Ospi, pues mucho mejor.